Animals de companyia, recomanacions i restriccions. Poden contagiar-se? No hi ha evidència que els animals domèstics puguin contraure la Covid-19. Poden contagiar el virus? Tampoc que la puguin transmetre a persones ni a altres animals. Tot i així, poden ser portadors passius de partícules del virus, a la pell, al nas, si han estat en contacte amb persones afectades. Segueix les recomanacions d'higiene. Si tens coronavirus o sospites que pots tenir-ne, evita el contacte amb l'animal i utilitza mascareta. Si algú se'n fa càrrec temporalment, no pot utilitzar els mateixos estris que hagis usat tu, plats de menjar i beure, corretges o collars. Recorda, tenir coronavirus no és excusa per abandonar un animal de companyia. Si tens un gos, treu-lo a passejar al mínim imprescindible. No passegis amb altres gossos ni altres persones. Passeja el més a prop de casa possible a un màxim de 100 metres del domicili. Queda't a casa per aplanar la corba. Us recordem que encara estem en estat d'alerta, que els contagis cada dia pugen, així com les persones que es troben en estat greu i, malauradament, les morts per Covid-19.